Avui la mare ens farà un plat que és de la manera de fer un peix al forn. És un clàssic. El que passa que és una recepta molt bona que la podeu fer. Nosaltres la farem amb lluç, però pot ser amb rap, amb besugo, amb llobarro, amb el que vulgueu. Però jo dic que és un clàssic perquè és una recepta que ens la feia de petits ja, però penso que és molt I fem servir els bàsics que anem fent. Exacte. L'all i julivert, aquell all i julivert que tenim picat, el tomàquet, la ceba potxada i afegim una mica d'allioli avui. I vi blanc. I vi blanc. Doncs va, comencem. Tenim les patates mig fetes, perquè si no, per més que sembli, les patates no donen temps. O han de ser bullides i pelades o han de ser passades una mica per la paella, com són aquestes. Sal i pebre, sisplau. Al lluç també posarem una mica de sal i una mica de pebre. Ella ha fet la cua perquè la fa sense espines, que inclús si són per nens són És ideals. que, com que ara no podem fer res amb espines, perquè ningú en vol. Ara, una mica de ra de llimona. La ceba. Aquella ceba que tenim a l'armari. Que clar, si s'hagués de fer tot, llavors és molt llarg, però com que ho tenim tot mig fet, serà molt ràpida. Una mica de salsa de tomàquet. La salsa de tomàquet la podem tenir feta 2 setmanes a la nevera. És aquesta mica d'allioli. Li dona un gust especial. Ara aquí hi hem de tirar-hi. L'all i julivert aquest que hem fet servir, que ja el tenim, i un ratxolí de vi blanc. De vi blanc. Representa que amb l'oli, el vi blanc i l'aigua que deixaran al lluç ja en tenim prou per tenir-lo al forn. I ara- Preciosa, I ara l'hauríem de passar en el forn. Quant de temps, mare, el posem? 8 o 9 minuts. Anem cap al forn? Bueno, ja porto això, que l'hem tingut uns 8-10 minuts al forn. I ara anem per emplatar-lo. Bueno, espero que sigui del vostre agrada, que és un bon plat. Vinga, gràcies, guapos.